ancians. Heu demostrat un grau molt alt de preparació i de disciplina. Estic orgullós de vosaltres. I a tu què et passa? Estàs dormint? No, estic avergonyit. Què dius, Bergan? Penso... Penses? Penses? Et fotré fora de la milícia si tornes a pensar. Tu! I tu! De guàrdia! I la resta... també. La milícia m'ha cridat a defensar la ciutat, però m'han ben enredat, contra ella m'han llançat. Un vestit m'he comprat, amb la paga de soldat. Quan la gent ha escomès, ho han fet amb raons de pes. Hi ha hagut un malentès, d'això no me'n van dir res. Un vestit holandès que semblava de burgès. No és pas a l'enemic, sinó el meu cunyat Enric. Aquí he fet un bon estrip a la vora del malic. El vestit s'han cruspit, dues rates, mal profit. Varen dir-me, tu que ets fort, fes fugir tots aquells porcs. M'ho vaig creure, carallot, sort que no hi ha cap mort. Ho cobrem tot en or, i a les rates fem el joc. Em negaran tots el salut, aquells que m'han conegut. Ho tindré ben merescut, si jo ho hagués sabut. Jo tot sol m'he venut,